És aquesta finestra. Sí. Segur. Segur. Hola. Moltes gràcies per haver vingut aquest matí. M'agradaria explicar-vos una mica tota aquesta moguda, però... Estem amb tu, germà. Gràcies, Pepito, gràcies. Doncs això, que quan el mestre Pepito doni l'ordre, podem començar a cantar el cor. Tots a punt? Sí. Pepito, com els vells temps, recordes? Un, dos... Què passa? Aquestes no són hores de cantar. Hola, amic. Hola. Hola, sí. Estic intentant fer l'amor amb la meva dona, Hòstia, tu otra vez. Tu burles de mi, No, sí, has venido a popar pa aquí a torrar-me els collons, Sí. Perdona. Tú quieres puño en cara, ¿verdad? No. ¿Quieres que yo dé a ti puño en cara? Es lo que tú quieres, Yo voy a darte puño en cara, Vinga. Perdoneu, és que quan dorm poc es posa supernerviós, Què passa? Estem buscant una noia que es diu Eco. Pensàvem que aquesta era la seva habitació. Eco. Sí, una noia que és presentadora de televisió i que va amb un notes, que porta un bastó amb una calavera com aquest. Ah, sí, abans hem parlat amb ells. És que nosaltres ens havíem de quedar amb la seva habitació, però al final era molt car i ens hem quedat aquí. Però són allà, Si gireu la casa, a la primera finestra. I tots la busqueu? Mira, de fet, només la vull trobar jo. Bona sort, doncs. Em quedo amb el doncs. Crec que la sort ja està en joc. Clónate y que vengan todas.